Soc Carolina Lluc, propietària del Saló de Perruqueria Carolina Lluc de Berga. Moltíssimes gràcies per donar-nos l'oportunitat de poder assistir en una iniciativa tan positiva com és aquesta campanya, que ens fa reviure amb il·lusió el que més ens agrada. Malgrat els temps tan difícils que estem vivint, no hem de perdre mai les ganes de treballar i tirar endavant. D'altra banda, vull agrair a totes aquelles persones que han fet possible el 10è aniversari del meu saló de perruqueria, que espero complir-ne molts més. Avui dia tenim la gran sort de poder treballar amb les millors marques. Tenim un ampli ventall d'eines per obtenir bons resultats. En especial és Barkov, la meva casa de confiança. I per acabar volia donar les gràcies a la Carla, Eva, Dolors, per la vostra col·laboració i confiança de sempre.